bueno, aquí a Vilafranca ballem ràpid, sec i el més fort que sigui possible. Doncs primer que la nostra colla i els nostres balls ballem un nombre més reduït de gent i després a l'hora de ballar intentem ballar el més ràpid que es pugui. També acompanya la música, cada peça és diferent i hi ha altres colles que ballen diferent, que també és una mica la gràcia del ball. Que ho provi, que vingui preparat per fer-se una mica de mal i que li acabarà agradant segur. Bueno, nosaltres dintre del ball tenim tres opinions diferents. Una és la tronada, després és el dia 30 a la tarda i quan ens toca rècord de pavanes a nosaltres, doncs ens fa el puntet especial d'il·lusió. Doncs nosaltres sempre intentàvem fer tres grups. Aquest any en tenim dos, que estem bastant contents, donada la situació actual. I el que els diríem als nens és que s'animin, que tothom ho prova ben cantat de petits, s'ho passen molt bé i disfruten molt el dia 1, que és el seu dia.